Bueno, una verdadera pena que el Mallorca desapareixi aquest any, que ha estat fantàstic, les coses com són, en 700 i una primera volta francament bona, amb una derrota dins de Granada d'aquesta envergadura, d'aquest volumen, 4-1. La veritat és que són molts gols, moltíssims, els que ha rebut avui el Real Mallorca. La veritat és que hem tingut una primera part on l'equip ha estat capaç de reaccionar en el gol de la Granada, a un dels tres que ha marcat en Jorge Molina, concretament en el 21 ha arribat 1-0, després en el 24, 3 minuts llargs, quasi 4 ja, en Dani Rodríguez ha aconseguit empatar el partit, una primera part interessant, moguda, on bueno, ha quedat clar que els dos asiàtics, en Kagin Lee i en Take Kubo, en Batak, que són francament vironès, però a l'hora de defensar els acosta bastant. Però bueno, ha estat una primera part, jo diria que bastant equilibrada, és veritat que ha arribat un poc més al Granada i ha creat un poc més de perill, però en el final, en el descans, amb empat a 1 i destacar bueno, pues, en Take Kubo per damunt en la resta de companys. La segona part ha estat completament diferent. Pareixia que els dos equips ja els havia entrat la por de perdre. Tots dos estan a la classificació, més el Granada que el Real Mallorca. El Manco, a banda que va partit, més a prop del descens, molt més a prop del descens. No sé, mos cridava l'atenció en els que estàvem veient el partit que, bueno, que el Mallorca bueno, pues, no jugàs un poc més de cap endavant, el Granada tampoc feia res de l'altre món, fins que bueno, ha arribat el canvi d'en Kagin Lee en el 59 i en el 60 el gol de Jorge Molina, el segon, sense fer res de l'altre món, més que córrer i córrer, bandes, problemes avui també en els laterals del Real Mallorca, no ha hagut massa bones cobertures, lo d'en Seldar se nota moltíssim. Ara anirem una breu reflexió del que crec que ha estat aquesta primera volta, que encara no ha acabat, que falta el partit del Barça, però que, caramba, han de fitxar ja un central i el Granada poca cosa més, no? El Mallorca després ja en el 80 han començat a canvis, veurement ha arribat a treure en Niño, a treure en Prats, en Salva Sevilla, però veurement si podrien girgolar el 2-1, perquè el tercer gol del Granada no ha arribat fins en el 91. Alerta que en el 89, bueno, tal vegada per això no és el segon delanter, en Fernando Niño, o no és el delanter titular, n'ha tingut una claríssima en el segon palo tot sol i no ha estat capaç d'enxufar-la. A partir d'aquí ha arribat el tercer d'en Jorge Molina, un tipus amb 40 anys, 40 anys que ara complirà, una barbaritat espectacular, i sobretot també és un bon tipus, és una bona persona, el té tot, fa gols, és honrat, és un bon tipus, ha marcat el 3-1, l'equip ja s'ha vengut absolutament a baix, i en el 95 ha arribat el 4-1. Per tant, ens quedem amb una bona primera part del Mallorca, amb una segona part on ha especulat un poc i no ha estat capaç ja en el 80 de surar a partir de 60 surar fins que ha arribat el tercer l'empat, no ha creat i ja està. I aquest partit de final de la primera volta, abans de les vacances, després de les vacances, són molt, molt, però que molt tradicionals. I deixo-me per acabar tres o quatre reflexions d'avui partits del Real Mallorca. Crec que se li ha de posar un notable, el manco, o a pesar de l'hora d'avui, d'aquest forat que t'han fet, d'aquest set que t'han fet amb aquesta golejada, però està dins el promig de la permanència i tots en mes d'agost ho haguessin firmat. Assignatura pendent, no cal cap dubte, els partits de casa, tan sols n'ha guanyat dos i ha deixat fugir punts
a rivals directes, que segurament molt veurem amb ells en el final de temporada. Menys mal que a fora de casa se n'han guanyat dos, se n'han empatat tres i d'aquesta manera s'ha equilibrat bastant la puntuació. Les lesions, el gran problema d'aquest Mallorca, hi ha hagut partits on ha arribat fins i tot en 8 baixes, qualcuna de llarga duració, en Reia no ha jugat, per tant, un problema important per Lluís García, que ha surat com ha pogut, jo crec que també en notable. I en el mercat d'hivern, està clar, no sé si un central segur, no sé si un centrocampista i qualcú de banda o un golejador, però qualque cosa ha d'arribar per reforçar en aquest equip. Se'n van de vacances, pròxim partit a l'estadi de Somoixa a davant el Barça. Serà dia 2, diumenge, a les 9 del vespre. Per tant, si hem d'acabar posant una nota d'aquests 18 partits que s'han jugat, pràcticament s'acaba la primera volta, jo ho deixaria amb un notable.